Notícia, sens dubte, aquesta convocatòria de vaga a tots els nivells educatius contra les retallades, també contra la llei LOMCE, aquesta norma que vol tirar endavant el ministre Wert i que algunes fonts apunten fins i tot que es podria aprovar demà mateix en Consell de Ministres. Doncs en volem parlar d'aquesta aturada, d'aquesta protesta convocada avui, però sobretot de la situació de l'ensenyament a casa nostra. Per això hem convidat avui a la Rosa Canyadell, és portaveu del sindicat Ustec Estès. Molt bon dia, senyora Canyadell. Hola, bon dia. Com està? Bé, Com afronta el dia d'avui? Una mica atabalada. Com l'afronten avui el dia? No sé si tenen alguna previsió de seguiment, perquè avui en parlàvem. Serà una vaga amb un seguiment desigual, en funció també de les zones, i sobretot perquè, dèiem, els professors porten moltes mobilitzacions a l'esquena, moltes retallades de sou, i ja sabem què implica fer vaga de cara a la nòmina. Doncs sí, el seguiment serà desigual. Jo crec de totes maneres que a la majoria, per no dir a totes, la majoria gran de centres educatius no hi haurà no serà una jornada normal. Jo crec que això és important. Uns perquè els mateixos pares i mares no portaran l'alumnat a l'escola, altres perquè els mateixos alumnes, sobretot a secundària, també estan convocats a la vaga i també faran vaga, i després a molts centres, a la majoria hi ha algú que fa vaga. Llavors hi ha centres que són el 100%, hi ha centres que el 50%, hi ha centres que és el 20%, i llavors aquí ve el que és desigual. Nosaltres calculem que la mitjana pot arribar als 40% de professorat en vaga, però no tenim dades concretes. Encara no, perquè més, de fet, la vaga als centres de primària acaba de començar a les 9, els instituts sí que des de les 8 ja es posen en marxa i sí que potser hi ha una mica més de dades en aquest sentit, i de cara a les manifestacions que hi ha avui convocades arreu del país, la central a Barcelona a quarts d'una del migdia, preveuen que siguin massives, que tornem a veure aquella marea groga? Jo crec que sí, jo crec que, bueno, i esperem, a més, que realment anar a la manifestació és on d'alguna manera s'ajunta, no? Totes les persones que fan vaga, fins i tot moltes vegades persones que no fan vaga, no tant perquè no estiguin d'acord, sinó perquè la seva situació personal no els ho permet, o perquè els hi retallin o el que sigui, però després tothom va a la manifestació. De totes maneres, és important dir que aquesta vaga és un punt més, un punt una mica més àlgid, però que està immers en un calendari de lluites que portem des de fa molt de temps. O sigui, no és només que es convoca un dia de vaga i tal, vull dir, portàvem una setmana de lluita amb moltes tancades, amb moltes activitats, portàvem ja jornades per l'educació pública, el mes passat també a moltes localitats, amb molta participació. Per tant, la vaga és una mica una plantada més, és a nivell estatal, és des del 0-3 fins a universitat. Aleshores jo penso que és un pas més, però dins de tot un programa realment de lluita locals, territorials, sectorials, etc. Perquè, senyora Canyadell, per a aquelles persones o que bé no tenen fills, que no tenen contacte directe amb el sistema escolar, quins són els principals problemes que vostès han d'afrontar? Perquè hem parlat molt de les beques menjador, del transport, de totes les ajudes que es retallen, de la situació també dels professors, que han d'assumir més hores, problemes de substitucions. Els 5 trets més importants, amb què ara mateix, els 5 problemes més importants que ha d'afrontar l'ensenyament públic, quins són ara mateix? Jo diria que el més important és entendre que és la suma. O sigui, un de sol no és terrible. A veure, treballar 2 hores més de classe, que vol dir molts més alumnes, molta més preparació, però és igual. Això i prou, no passa res. El problema és que hi ha, per un cantó, tot el que té a veure amb el professorat. O sigui, més hores d'aula, més hores de preparació, més hores de correcció, més quantitat d'alumnat, més alumnes a l'aula, menys professors de reforç, menys tot això, no? I molt menys sou. O sigui, portem ja una retallada de gairebé un 30 i pico % de menys. O sigui, no és que no ens han apujat, és que cobrem menys, i bastant menys. Això seria una part. L'altra part important en aquest moment, per exemple, són les substitucions. O sigui, les substitucions no arriben quan un professor o professora es posa malalt, no arriben fins a cap de 10 dies, que si hi ha un cap de setmana gairebé són 15. Això vol dir que l'alumnat es queda sense el seu professor o professora, que altres professors o professores han d'assumir això, però que ja tenen la seva
feina, amb la qual cosa ja no és només 2 hores més de classe, sinó que són 2 hores més de classe més totes les que toquin quan arriba, perquè no arriba la substitució, amb tota la dificultat d'organització i també de fer una classe amb qualitat. O sigui, jo soc d'història i no puc fer una classe de matemàtiques amb la mateixa qualitat que un professor. Això li anava a demanar, si tot plegat ja noten que està deteriorant la qualitat del sistema. Clar, a veure, és veritat que el sistema s'està aguantant, però jo crec que s'està aguantant i això és difícil perquè la societat jo penso que no ho acaba de reconèixer sobre les espatlles del professorat de la pública. O sigui, això és una cosa molt clara, perquè l'acoso, l'assetjament, l'ensenyament públic és molt gran i per molts cantons, no? Llavors, les substitucions és una de les qüestions importants. No només arriben a cap de 15 dies, sinó que, a més, quan arriba el substitut o substituta, resulta que ara ja no se'ls fa un contracte exactament igual que la persona que substituïen, sinó només pel 85%, o sigui, cobren el 85% i, per tant, se suposa que només treballen el 85%, que no és veritat perquè acaben treballant el 100%. Fan tota la jornada. Però, de totes maneres, això també crea una distorsió, vull dir que arriba un personal però que no està contractat per tot, no? Llavors, bueno, aquestes serien les qüestions així com més importants. Però deia vostè, el professorat de l'ensenyament públic està aguantant el sistema. Fins quan? Aquest és el problema. O sigui, el problema és que jo crec que no hi ha una consciència des de la gent que mana, vaja, en aquest cas concret des del departament o des de la Generalitat, de que això és greu, perquè carregar-te un sistema públic que estàvem construint i que estava funcionant fins fa 4 anys. No havíem acabat de construir un bon sistema públic encara, però estàvem molt a prop. I les coses anaven bé i realment portàvem un temps en què no hi havia distinció. O sigui, a l'alumnat de classes menys desafavorides podia anar a la universitat si tenia ganes de treballar. L'alumnat immigrant que arribava amb dificultats de llengua s'arribava a integrar. O sigui, teníem realment un sistema que anava complint la seva funció. La seva funció, que és, per mi, l'escola pública, és que arribi a tothom, que doni qualitat a tothom i que, a més, doni igualtat d'oportunitats, que és la base de tot això. I això ens ho estem carregant. Deia vostè, estem patint un assetjament a l'escola pública. A la concertada viuen una altra realitat? Diferent? És que és molt diferent. D'un cantó, les retallades no són tan clares, val? I d'altra banda, els centres concertats tenen tot una altra dinàmica. Jo m'imagino que a nivell de professorat pateixen també exactament igual que patim el professorat de la pública. Perquè els sous se'ls retalla igual. Perquè els sous se'ls retalla exactament igual i perquè aleshores es fan exactament igual. La qüestió és que, com que des de la perspectiva social, des de la perspectiva laboral és exactament el mateix i per tant pateixen exactament igual que nosaltres. Pateixen a més tota l'organització molt més piramidal, molta més repressió entre cometes, és bastant més difícil poder fer vaga, hi ha expedients, etc. A les privades. Però des de la perspectiva social no es nota tant, perquè en els centres privats concertats tenen el doble finançament, o sigui, el finançament que no arriba per un cantó arriba per part de les famílies, per tant és una altra realitat. Des de la perspectiva social el que és greu és que es perdi l'ensenyament públic. Però és un sector que suposo que arran de la crisi també està més tocat, ho dic perquè la demanda potser a vegades no és la mateixa perquè la gent no pot assumir el cost de l'escola concertada i adoptar per la pública en aquest cas. Clar, però si per un cantó els pares i mares no poden assumir els centres concertats i per altra banda la pública cada vegada està més aprimada, té menys places, a més que té menys places, perquè estan tancant, o sigui, ara estan tancant línies i escoles a la pública i en canvi no estan traient concerts. O sigui, el que passa és que aquest és un altre debat. O sigui, d'alguna manera nosaltres sí que creiem que si no hi ha diners els pocs que hi ha s'han de repartir bé i que els pocs que hi ha haurien d'anar bàsicament a la pública. I ara no s'està fent. I per tant, home, com a mínim haurien hagut de fer el gest de desconcertar aquells centres d'elit, aquells centres que els pares i mares paguen una barbaritat, que no hi entra tothom, que segreguen per sexe, etc. O sigui, en tenim d'aquests, no? Com a mínim.
perquè és com molt difícil d'entendre, que en els centres públics aquells nanos que estan més malament, les famílies, resulta que no poden quedar-se a dinar perquè no poden ni pagar el menjador, mentre estem pagant amb diner públic centres d'elit. Són unes contradiccions que, en fi, fan molt mal. Però deia vostè, fa 4 anys aproximadament estàvem ja fregant ser el sistema perfecte, que tot funcionés bé, o un bon sistema educatiu. Perfecte no, estàvem arribant, jo crec que des de la transició vam començar a construir el sistema públic que no existia i que anava avançant i que anava millorant i que teníem una xarxa pública que funcionava, que es podia millorar, i jo crec que es havia d'haver eixamplat. O sigui, aquí tenim sempre el problema de la doble xarxa, que no ajuda. De fet, tots els països que tenen més bons resultats tenen bàsicament pública i prou. Finlàndia té un 97% de pública, val? Però bueno, aquest és un altre vostès entenen, per exemple, l'argument quan des de la Conselleria se'ls pot dir bé, la situació econòmica també ha empitjorat, les arques de la Generalitat estan buides, no hi ha diners. Entenen aquest argument i que estem pendents també de l'objectiu de dèficit que fixi l'Estat? Bueno, entenem, a veure, l'excusa de que no hi ha diners és des del començament, vull dir, des que ha començat aquesta crisi, però això ja és a nivell general. No hi ha diners i el que s'ha de fer és disminuir els serveis públics. Vaja, aquesta seria, si sent resumiendo. Nosaltres creiem que hi ha altres coses que es poden fer. Sap que la situació pot empitjorar, no sé si va llegir el diari El País, perquè un document d'experts, a més a la Generalitat, doncs recomanava que se suprimissin o convertir la majoria de funcionaris de fet en treballadors indefinits. Afectaria això al sector de la docència i no sé quins efectes tindria això en el dia a dia de les escoles, senyora Canyadell. Si tira endavant aquesta proposta, que només de moment és una proposta. Jo crec que això, a més a més, no té res a veure amb la crisi, o sigui, res a veure, això és pura ideologia i això és d'alguna manera aprofitar la crisi per desmantellar. Nosaltres diem un sistema públic, o sigui, això no atura res, o sigui, la crisi amb això no té res a veure, val? Això no són diners. Les condicions en què un està dins del servei públic no tenen a veure amb els diners. Per tant, això és pura ideologia i és una manera d'intentar precaritzar i privatitzar els serveis públics. O sigui, parlen, ja he llegit aquests experts, que a més tots estan vinculats al Banc Central i al Banc d'Espanya, en fi, no són precisament pluriideològics, val? I a darrere parlen directament d'externalitzar, o sigui, tot l'externalitzable. Què vol dir externalitzar? Vol dir que amb diner públic això ho faci una empresa privada. Les empreses, jo ho sento molt, però són empreses, no són germanetes de la caritat, i una empresa el que vol és fer beneficis, si no ja no és una empresa. Per tant, de què estem parlant? De desmuntar el sistema públic per passar-lo a gestió privada, que haurà de fer, a més, benefici. Això aquí afavoreix, a part de les empreses. No afavoreix ni el país ni afavoreix els usuaris. Això és una cosa que ja està, que és molt clara. Senyora Canyadell, aquesta setmana la consellera Rigau anunciava un nou programa de reforçar la secundària, sobretot per obtenir millors resultats, i jo em pregunto, i amb quins professors es tiraran endavant aquestes mesures, quan vostès estan explicant una realitat que cada vegada n'hi ha menys, que no es cobreixen les substitucions? Jo em faig la mateixa pregunta. I no té resposta? Jo no tinc resposta, espero que ella la tingui, però de fet... Però n'han parlat amb la consellera d'aquest projecte? Què va? Aquests projectes surten així com a bolets, en moments en què hi ha malestar, i llavors surt un projecte genial que ho arreglarà tot, però que mai hi ha recursos a sobre la taula. Vull dir que, de fet, és al revés. O sigui, una de les grans mancances en aquest moment en els centres educatius és justament aquest, que l'alumnat que té més dificultats, tots aquells programes de tot tipus, els que feien a dins dels centres, de grups petits, d'atenció individualitzada, els programes que hi havia de reforç escolar, en fi, tot el que tenia a veure justament amb una de les coses més bàsiques i més importants, que és actuar el més aviat possible sobre aquell alumnat que per les qüestions que siguin va més endarrerit, o sigui, poder ajudar-lo a posar-se al nivell, això ha desaparegut tot.
Llavors, amb la compressió de les plantilles són cada vegada més petites, cada vegada hi ha menys professorat, cada vegada hi ha més mestres al carrer i menys a dins de les escoles, al carrer, no només protestants, sinó perquè s'han quedat a l'atur. A l'atur, clar, sí. I això vol dir que tots aquells programes, totes aquelles qüestions que s'anaven fent en els centres, justament per el que en deien atenció a la diversitat, que no és res més que això, no? Vull dir que l'ajuda a l'alumnat amb més dificultats, tot això ha desaparegut. Per tant, seria bo, per exemple, recuperar la sisena hora. Em sembla que han fet un càlcul als sindicats que preveuen que hi hauria una contractació de 2.500 docents si es recuperés aquesta iniciativa, i no sé en quin punt estan les converses amb la conselleria en aquest sentit. Bé, nosaltres, com a sindicat, no hem defensat mai la sisena hora, llavors... Per això li pregunto si creu vostè que altres sindicats que calculen que hi hauria unes contractacions... A veure, que si es tornés a posar la sisena hora hi hauria més contractacions, ens semblaria genial que hi haguessin més contractacions. Nosaltres el que sí que hem pensat sempre, i ho hem dit sempre, és que una hora més no soluciona el problema. Una hora més per a tothom no té cap sentit. Entre altres coses, estem a la mitjana, fins i tot per sobre de la mitjana europea d'hores que fan els nens i nenes d'aquesta edat. Per tant, com a mesura pedagògica no té cap mena d'explicació. Nosaltres creiem que tot aquest professorat hauria de ser justament per esponjar els centres, per poder desdoblar, per poder fer atenció individual, perquè hi haguessin menys alumnes per aula, etc. No caldria. Per nosaltres no caldria, però en tot cas benvinguts si hi haguessin aquestes contractacions, però em temo molt que la cosa va al revés, em temo molt que aquest any hem perdut 3.000 llocs de treball aquí a Catalunya i que el curs que ve en perdrem 3.000 més. Per cert, que ahir es va presentar el calendari del curs vinent, el veuen amb bons ulls? Comencem el 12 de setembre, si no vaig errada, l'endemà de la Diada... En principi, el del calendari no és un tema en aquests moments gens preocupant. Jo aquí afegiria, perquè també és tema de la vaga, tot lo de la nova llei, lo de l'OMCE... Sí, que demà podria aprovar el Consell de Ministres, previsiblement. Demà podria aprovar, que és una llei molt retrògrada des de tots els punts de vista, pedagògicament parlant, políticament parlant, ideològicament parlant, laboralment parlant, en fi. O sigui, augmenta la privatització, o sigui, va directament, ja no hi ha cap mena de compromís des de les administracions d'oferir places públiques, o sigui, tot queda a mans del mercat, entre cometes, i per tant es poden construir tots els centres privats concertats que vulguis, no hi ha cap compromís de pública, això per un cantó. A nivell del català, ja se sap. Aquesta espanyolització de les aules. Sí, i a més lo de la llengua i la immersió lingüística. A nivell d'assignatures la treuen la ciutadania, la religió torna a tenir un valor, és avaluable, etc. I després hi ha un altre aspecte important, que és la gestió dels centres, que aquest aspecte ja estava contemplat en la LEC i per això també ara hi ha protestes contra el decret. Però ara li anava a dir, aquí tenim la LEC, la consellera Rigau ja ha dit que no és partidària de l'OMCE i per tant s'aplicaria la llei catalana, que a vostès tampoc no els agrada. És que la llei catalana, menys lo del català, tampoc el satisfà. No, és que té molts paral·lelismes, o sigui, a veure, avui hi ha una vaga en la resta de l'Estat contra la LOMCE. Els motius de la resta de l'Estat contra la LOMCE no són el català, evidentment. Tots els altres motius, la meitat com a mínim, estan contemplats a la LEC, o sigui que els mateixos motius perquè a la resta de l'Espanya estan en contra de la LEC, en contra de la LOMCE, nosaltres aquí també hi estàvem i continuem estant, sobretot el que fa a la gestió privada i a la gestió dels centres públics i a la privatització creixent. Avui estem conversant amb Rosa Canyadell, portaveu del sindicat Ustec Estès. Incorporem a la conversa els nostres tertulians d'avui. Són l'Iufor, la Sara Moreno i l'Òscar Fernández. Vols començar tu, Òscar? Doncs sí mateix, la veritat és que abans comentàvem que no era bo generalitzar quan parlàvem del tema dels tribunals i tot plegat, amb l'educació em sembla el mateix, però abans que res, perquè després és possible que el que digui se malinterpreti, doncs quan parlem d'educació, quan parlem de sanitat, doncs sempre són temes prou delicats que toquen a tothom i a tothom ens preocupa. El que passa és que a mi el que me preocupa també és que se generalitzi, que se dramatitzi, que se creï alarmisme també al voltant de tots aquests temes, no? I sobretot frases com desmantellar el sistema públic. Jo crec que és una miqueta exagerat tot plegat, no? I ja em permetrà que me centri en un aspecte com és el tema de que a l'educació hem d'anar tots a una. I a tots a una vol dir no anar a dir ni públics, ni privats, ni concertats. Primer,
separar també el concepte privat del de concertat, i concertat no ficar-nos tots en un mateix paquet, perquè concertats hi ha de molt tipus, al igual que de públics hi ha de molt tipus, perquè de públics també n'hi ha d'elit i de no elit. Amb això estaríem d'acord, m'imagino. No són tots el mateix paquet, no tots són iguals. En la concertada passa el mateix, però quan parlem de pública sí que tots el mateix paquet, però quan parlem de concertada no, aquí tots elit, no és veritat. Hi ha molts centres concertats. No, però el que passa és que sí quan tendim de que s'està... Evidentment que ajudar a un centre concertat o privat d'elit que segrega per sexes és lamentable, i jo sóc el primer que no ho nega. El que passa és que tots hem d'anar a una, i en aquest sentit també crec que la concertació amb centres surt molt barat a l'Estat, al govern, i és una bona solució també, perquè hi ha una sèrie de compensacions. Jo crec que és així, llavors moltes vegades no s'és just amb el tema de l'educació concertada en el sentit de defensar la pública. I en aquest mateix sentit, doncs, els beneficis que tenen a nivell de professorat els professors de la pública no té ni molt menys els professors de la concertada. Això sí, les retallades els hi ha tocat igual. A l'hora de rebre han rebut igual els concertats que els privats, però a l'hora dels beneficis no són ni molt menys iguals. I vostè estarà d'acord, no? Llavors, a mi el que me sap greu de tot plegat és que sí que hem d'anar tots a lluitar per una, tots hem d'anar a lluitar a defensar el sistema educatiu, però un sistema educatiu jo no estic d'acord que només ha d'haver tots un mateix tipus del públic, sinó que hi ha opcions, i el privat d'èlit és una, que jo no estaré d'acord, a mi no m'agradarà, no portaré el meu, però hi ha d'altres opcions també, i el concertat té moltes, i a mi me sap molt greu quan se posen el mateix paquet a tothom, no? I a mi és una cosa que volia remarcar perquè realment me toca molt de prop, i llavors és greu, no? Com el tema del doble finançament. No és cert, i vostè ho sap perfectament, que les escoles concertades no tenen aquest doble finançament, perquè el primer finançament que vostè diria que seria el públic seria un primer finançament si se li paga la mateixa quantitat. La ràtio que paga, els diners que paga l'Estat o el govern de la Generalitat per cada plaça de nen en una escola concertada no és el preu real. Està pagant molt per sota. Que amb el que paguen els pares, en molts casos no arriba ni al preu que s'està pagant per una plaça en una escola pública. Això volia deixar-ho perquè moltes vegades és molt fàcil sempre ficar en el mateix paquet. I que quedi clar, insisteixo, que s'ha de defensar l'escola pública. Està clar, però el problema és que no generalitzem. Senyora Canyadell. Bé, és un problema de concepció i és una discussió molt llarga. Jo crec que una cosa és el professorat dels centres privats concertats, que evidentment mereix tot el respecte, i ojalà tots estiguessin com nosaltres, o sigui, estiguessin al sistema públic. No és res contra els treballadors, contra els docents de l'escola pública, però sí contra el model. O sigui, heu de pensar que el model de centres privats concertats és una excepció a tots els països europeus. Una excepció. Això no existeix més en 2 països. Això, petits, Bèlgica i Holanda, em sembla una cosa d'aquestes. O sigui, que el diner públic va a pagar centres privats, això és una anomalia. Per començar, això és una anomalia. Segona, no podem dir que és el mateix. O sigui, podem dir que també funcionen bé, podem dir que també n'hi ha que compleixen una funció social, podem dir el que vulguem, però no és el mateix. O sigui, són diners públics gestionats per empreses privades. Unes amb ànim de lucre, els altres amb menys, unes amb una ideologia molt clara. Bastant més amb ànim sense ànim de lucre que amb ànim de lucre. Molt clara. Bastant més, Amb ideologies molt clares i concretes, i que a més el gestionen com volen. Com volen. Qui mana és la patronal. I a més segreguen a l'alumnat. O sigui, una part molt petita. Tu busca totes les estadístiques i busca quines estadístiques? Un percentatge molt baix. I el problema és que quan com un percentatge molt baix? A veure, si parlem d'immigració, el 85% a la pública i el 15% a la privada concertada. Si parlem de classes populars, la Fundació Bofill, que fa escales d'aquestes, el 80% o més de les classes altes van a la privada concertada, més concertada, pagada amb diner públic, i el 80% de classes populars baixes van a la pública. O sigui, hi ha una segregació clara, i a més normal.
és normal que sigui, perquè entre altres coses han de pagar a la concertada i a la pública no. El sistema públic és el que garanteix una igualtat d'oportunitats per tothom, i un bon sistema públic és bo per tothom. Sara, breu, sisplau. Molt breu. Com a sindicat afronteu el repte que suposa actualment el desgast de les mobilitzacions, sobretot pel cost econòmic que té pel professorat, amb les retallades i, per exemple, dies com avui fer vaga, doncs, que té una conseqüència sobre la nòmina, com deia la Mònica. Com afronteu el repte de combinar això, que cada cop doncs, està caient gent, no?, de les mobilitzacions, amb la necessitat de mobilitzar-se per defensar una escola o una educació pública de qualitat, com a sindicat, Bé, jo penso que el professorat mateix és el que s'hi posa, però a més no només el professorat, jo diria que realment, i això jo penso que és molt positiu, estem assistint a un canvi. O sigui, hi ha molts centres en què són els pares i mares els que han arriat amb la mobilització. Això vol dir que la defensa de l'escola, de la meva escola, de l'escola pública en general, del sistema públic, d'alguna manera s'està generalitzant. Ja no és. De fet, en aquests moments no és un problema del professorat només. O sigui, realment pares i mares, comunitats educatives, associacions de barri, etc., se n'adonen del paper que complia aquella escola en els pobles. Senyora Canyadell, ho hem de deixar aquí perquè hem d'acabar aquest programa. Gràcies per ser amb nosaltres, que vagi molt bé.